és que et diria que no ho he triat. És a dir, de fet, no, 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 em quedava altre, no, no, tenia alternativa. Si havia d'explicar eh, què és el que passava amb el meu entorn més proper i què és el que eh, podia narrar a partir d'aquest entorn proper, jo no me'n podia anar a Nova York. Què hi faig jo, a Nova York? A Nova York sóc un estrany, és a dir, el meu punt de vista allà és absolutament exògen, és a dir, és un punt de vista d'estranger. Hauria pogut explicar les mateixes mil coses que explica tothom que ha explicat sobre Nova York, però difícilment afegiria de noves, o sigui, per noves, volem dir qualitativament noves. No? Clar, eh, el fet de poder parlar d'un lloc que coneixes molt bé et permet triar moltíssim, no només des del punt de vista horitzontal, sinó també vertical, cap a baix permet gratar, et permet escarbar amb les històries, et permet recomposar-les, et permet fins i tot un autoconeixement i una introspecció, eh, no tan sols com a escriptor i com a persona, sinó també com a comunitat, i com a comunitat que es relaciona amb altres comunitats. Eh, clar, eh, això no es tria, no podia evitar-ho, no podia, no podia evitar-ho, no evitar és com si et trobes un elefant al mig del passadís, com vols evitar aquell elefant? És a dir, jo tenia, aquesta, tenia totes aquestes històries. Era, tard o d'hora m'hi hauria hagut d'enfrontar. Tard o d'hora m'hi hauria hagut d'enfrontar. Com, com podia vorejar totes aquestes experiències, totes aquestes situacions, totes aquestes vivències? Era impossible. Era impossible per a mi fer això. Mm. Pel que fa a tot el procés de documentació, ha estat un procés llarg. Més que res perquè, en aquest cas, sí que la, la, la factualitat de les històries era important, el fet que hi hagués eh, uns referents reals i una narrativa sobre allò que és real. Mm, hi havia molta documentació. El que passa és que, que, com en tot procés de producció, no? és a dir, hi, ha molts, hi ha molts metres de pel·lícula que han quedat fora del muntatge final, és evident això. Per què? Doncs perquè hi ha moltes històries que són repetides, fins i tot les històries més apassionants acaben sent igual de, igualment apassionants i no hi ha un contrast dins de, de l'apassionament que tenen cadascuna d'aquestes històries. No? Eh, aleshores, això havies de, de seleccionar... Era, era un procés de documentació, però a la vegada molt de selecció de què hi anaves posant perquè quedés un, un panorama més o menys complet. Les fotografies en tot aquest procés tenen, evidentment, un, tenen, evidentment una línia paral·lela de descripció d'alguns indrets i d'algunes situacions que d'altra banda potser haurien quedat oblidades perquè són fotografies sobre fets molt fràgils, sobre construccions fràgils, sobre edificis fràgils, sobre eh, campaments que s'acaben desmuntant, sobre zones que han quedat netes. I aleshores tenen aquest punt, si m'ho permet dir-ho així, de contrapunt d'allò que s'explica que queda fixat, amb una història que desapareixerà inevitablement, que són totes aquestes construccions que, si tu vas ara, ja no les pots trobar allà. Clar, eh, l'experiència de, de reformar una casa com era la casa de la iaia, que, és, que té, té parets que deuen tenir 400 anys o deu tenir trossos que deuen tenir 500, vas a saber quants anys té, Tenia un significat gairebé, si vols dir-ho així, personal i històric. Eh, tots els elements que hi van apareixent en aquella casa mentre s'està fent, des de eh, la bomba de la guerra civil que trobem a la, que trobem a la, a la Teulada i que, i que ha estat una amenaça durant tots aquests anys. Hem estat visquent sota, sota aquella bomba, no? que també té una simbologia i un significat eh, molt marcat. Perquè hem estat en un conflicte irresolt durant tant de temps, no?, o altres elements que van apareixent quan des de la terrassa veus un niu de cigonya, d'una cigonya que torna cada any al mateix lloc, torna constantment i cada any ha de fer un niu nou perquè aquell niu li desfan. Clar, tots aquests elements acaben representant també una narrativa pròpia i acaben representant també un intent de reapropiació d'un món que ja no es deixa narrar tal com l'hauria narrat fa 15 anys. És a dir, és un món que a mi ja no m'interpel·la de la mateixa manera i que ja no sé ni si m'accepta. Perquè amb tota la quantitat de canvis que hi ha hagut, el temps que jo he estat fora, ha creat uns llenguatges que ja no són els meus, que ja no puc, per dir-ho així, reconstruir. Unes històries que tot just acabo d'esbossar i que formen part d'aquest llibre, però que, per exemple, en el penúltim capítol, ja diu, jo aquí ja no hi tornaré per què ja no hi tornaré? Perquè és que realment el lloc ja no em deixa tornar. I ja no tenim la mateixa relació, ja no tenim la mateixa relació que teníem fa 15 anys. En aquest cas, a mi m'era molt més fàcil eh, la gestió de la conversa amb una persona que acaba d'arribar de, de, de Guinea-Bissau o, de, o del Senegal que no de... de que no amb una editora de Nova York, per dir sí, perquè és que jo amb aquesta gent hi he treballat des que tenia 12 anys. Eh, per tant, hi havia una certa experiència compartida sobre l'esforç, sobre les expectatives de la vida, sobre la feina, sobre la geografia de cadascun de nosaltres. Per tant, hi havia molts elements en comú, previs, que ens permetien ja mantenir un diàleg. Eh, què és el que passa? Que si tu mantens la conversa i la narrativa en aquest just moment, és a dir, en aquest punt concret, el que no pots fer és expandir la resta d'històries que es produeixen. Clar, això hauria tingut interès per mi, però no per al lector. El lector el que ha de veure és quina categoria, pot treure de totes aquestes anècdotes que són gent que ve d'arreu del món i que cadascú porta la seva història. I és a partir d'aquí que pot trobar, treure ell mateix les seves conclusions. No? Però clar, aquí estem parlant de gent que ve de tot arreu del món, que ve d'Àsia, que ve d'Àfrica, de diferents parts d'Àfrica, que ve de Sud-amèrica, Sud Sud que ve dels països de l'Est i que entre ells també interactuen. Clar, la gràcia em sembla a mi era treure algunes conclusions que fossin també... Mm, línies o cavalls, bons cavalls de batalla des del punt de vista de les idees per al lector, és a dir, que tingués els seus propis arguments quan acabés de llegir el llibre. Mm -hmm. Hi havia molt material, i de fet n'hi havia massa. Hi havia massa combinatòries entre països d'origen, entre situacions socials diverses, moments de recepció d'aquesta gent, eh, també interessos personals mm que anaven variant i fins i tot en un determinat moment l'arribada de la crisi que canvia també la percepció que pots tenir d'aquest projecte literari. No? De fet, l'any 2007 aquest llibre es queda totalment aturat. El del 2007-2008 jo no sé què n'he de fer. Eh, és evident que hi ha un treball, que hi ha un procés de, de manipulació de, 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 de tots els materials que tens per acabar donant-li forma perquè si no seria un simple recull d'entrevistes i de treball de camp que no tindria cap mena de conclusió. No? El que sí que m'ha sí marcat eren els límits que jo mateix m'havia posat. Un era que havia de tenir veracitat, és a dir, no tan sols veritat imaginativa, que és la que li dona la literatura, sinó que això és veritat. És a dir, hi ha un contingut de de noms i cognoms que fins i tot els he hagut de canviar perquè el que s'explica és massa veritat i tampoc tinc ganes de, de que aquesta gent es conegui. En alguns casos no els he canviat, evidentment. No? Eh, L'altre era la qüestió de la dignitat. Saber que estava parlant de gent que d'alguna manera no es pot defensar a través del llibre. Jo els puc descriure i jo mantinc una situació de poder, però no, ells no, tenen dret, no tindran mai aquest dret de rèplica. Per tant, el que sí que havies de tenir molt clar és que havies de tenir, com a escriptor també i com a descriptor, com a persona que fixarà unes històries, també una mirada digna sobre aquesta gent. No una mirada benevolent, no una mirada que transformi la història i la faci ben intencionada, però que no perdi mai aquell esperit de construcció d'una història que permeti interpel·lar-los com a persones, com a persones que tenen un futur digne. No? Eh, en definitiva, el, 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 els transgènics, que no són ben bé transgènics, sinó que són modificacions genètiques, eh? Vull dir, eh, de les marques de préssecs i de pomes i de peres que estan patentades, que totes deuen fer a Stanford o a les universitats americanes, als laboratoris, etc., eh, no és res més que parlar d'un nou model econòmic. El que passa és que allà té una forma eh, molt clara, és a dir, tu el veus d'una manera molt... El tall és molt nítid, és a dir, l'il·lustració és molt clara, és a dir, són formes patentades per crear un consum d'un consumidor i per crear uns gustos que es retroalimentin, no? Eh, clar, fins a quin punt el que està passant amb això no és la metàfora de moltes altres coses que estan passant en altres parts de, de del nostre sistema econòmic, eh, siguin les hipoteques, siguin les, els models d'estalvi, siguin les formes de treball, etc. No? Clar, eh, què passa? Que això allà és molt evident. És a dir, és eh, la substitució d'una forma que és la més vella, és a dir, perquè en definitiva això ve del paleolític, no? és a dir, la, la pagesia és, és el mateix ofici des de fa tantíssim temps, però ara li apliquem unes formes de gestió que tenen molt poc a veure amb les formes de, de, de vida tradicional i això s'ha produït amb una acceleració enorme. Altres processos industrials han tingut un temps d'adaptació més, més, més ampli, més, més, més perllongat amb el temps, però aquesta revolució, aquesta segona revolució dins del camp de l'agricultura la, s'ha produït 15 anys, 10 anys. Això ha modificat tant i tant i tant les altres estructures, que clar, el tall que, que la imatge és molt nítida i molt clara, però no deixa de ser una metàfora i una comparació, una il·lustració del que succeeix amb tants i tants altres models de producció i de treball que tenim ara mateix aquí a Barcelona, arreu del món, als països en vies de desenvolupament en definitiva, a tot arreu. Penso que, en definitiva, tot es tracta de relacions de poder. No? Relacions de poder i saber de, de, de formes com tu estàs eh, proposant una determinada història, un determinat relat i veure quin encaix té en altres llocs. Aleshores, el centre demana, el centre sempre demana, l'hegemonia sempre demana un determinat tipus d'històries, que són les que el reforcen. Mm? Clar, el sistema editorial quin tipus d'històries demanarà? És el que surt aquí, demana històries eh, sense menys tenir-ho, eh? però tipus el que surt de Siriches, que és un llibre del que gauden unes cartes d'amor. Això és ja com un arquetipus, té ja una entrada, té ja un, un prestatge a les llibreries, té una secció a les editorials i té també un apartat dins del centre hegemònic, que és un centre hegemònic cultural, però també de poder. Què passa? Que la perifèria el que aporta són històries que contrasten amb aquest centre i que el qüestionen. Tu estàs aportant unes històries que tenen un determinat poder, una voluntat transformadora, una voluntat explícita de narrar una comunitat i que el que fan és friccionar amb aquestes altres històries. Per això no tenen, no tenen tanta cabuda, per això s'han de guanyar un lloc. I per això, eh, vinguis d'on vinguis, gairebé, tens el mateix tipus de hàndicaps. Perquè al final la història genuïna d'una persona que ve de Nova Zelanda, de la Índia, de, eh, de la Xina, de l'interior de Rússia, de, del centre d'Àfrica o de Sud-amèrica, tenen a Nova York un contingut eh, de... de, de una necessitat d'adaptació que no és fàcil. És a dir, hi ha una coina ara mateix de relats, hi ha una coina de llenguatges, d'allò que es pot explicar i d'allò que es pot vendre, que està produïda pels grans centres de decisió. No estic parlant de zones conspiranoses, és una cosa que es produeix de facto i sense, i sense que estigui gairebé planificada. Per això parla en aquest relat dels tipus, del young adult novel, de l'adult adult novel, etcètera. Clar, tu el que has de fer és saber o penso que el que s'ha de fer és saber com a escriptor quin tipus de narrativa, quin tipus d'història de, de pots aportar, perquè el concepte d'aportació és important. Clar, si jo em dedico a fer el mateix que em demana al centre eh, la, la literatura homogènia i, i hegemònica, estic d'alguna manera pervertint i traient els orígens i allò que se m'ha donat eh, com una possibilitat de narrar que és les meves històries. Ja ho sé que són molt allunyades d'aquest centre, però clar, és que són les meves, són les que acaben interpel·lant els meus. A la me en primer lloc, a la meva comunitat. I després són les que permeten, a partir d'aquest grau de veritat, ser traduïdes als altres llocs, evidentment. Si no, estem traduint sempre les mateixes històries que ja ens arriben aquí i estem narrant les històries dels altres.